Bon dia, la té la Victòria. En què puc ajudar-lo? És un contenidor que està fora de lloc. Té els càrrecs per aquest any. Aquest any sí que es tracta més. Si han ficat 18 euros, doncs hauria de restar. És la part de pagos, demana la targeta crèdica. Gràcies.